Ciutadans de Barcelona, ciutadanes de Barcelona, si hi ha una cosa extraordinària és participar i fer coses. No ens quedem a casa, que amb la tele ja en tenim prou. Jo us encoratjo a participar a l'edició 2013 del Correbarri. Sisplau, fes-ho per tu, fes-ho per la ciutat. Participa al Correbarri 2013.